La història del naixement del Santuari de la Serra s'emmarca en un esdeveniment de llegenda, aquella que relaciona la seva fundació amb la princesa grega Irene Làscaris, neta d'un emperador de Bizanci i casada en segones núpcies amb el comte de Pallars. Quan es dirigia cap a terres aragoneses acompanyada d'una bella imatge de la Mare de Déu, en aquest precís indret, on ara s'alça el santuari, els bous que estiraven el carruatge van aturar-se i no hi va haver manera de fer-los avançar. Així doncs, la imatge semblava voler-se quedar en aquell indret. Davant aquest fet, la princesa demanà una llicència al rei Jaume II per fundar-hi un convent. Era l'any 1296. Des d'aleshores, les clarisses que l'habiten han conservat com el més preuat tresor la bellíssima imatge de la Mare de Déu de la Serra, patrona de Montblanc.